15 de gener, primer dia de cobrament de les pensions del 2017. A més, és la primera paga que està per sota de l'IPC. De fet, segons l'Institut Nacional d'Estadística, en els darrers 8 anys, els pensionistes han perdut un 8% de poder adquisitiu i més d'un 60% reben una aportació que està per sota del salari mínim. Per tots aquests motius, els iaioflautes han convocat una concentració aquest dimecres al matí i han llegit un manifest davant de les entitats bancàries del Raval de Montserrat reclamen un futur digne després de tota una vida de treball. Una de les coses que reivindiquem és que els pactes de Toledo es tinguin endavant. Una altra cosa que reivindiquem és que el salari mínim interprofessional pugi a un nivell més digne, al damunt dels 1.000 euros. D'aquesta manera, amb el salari mínim i els seus impostos, això serà capaç de revifar una miqueta aquesta caixa de pensions que ens han anat buidant. Asseguren que les mesures del Partit Popular pretenen forçar la població a contractar plans de pensions privats que només més beneficien a la banca i que poques persones poden pagar, ...demanant canvis urgents promesos en els programes electorals, ...pactats amb tots els agents socials, ...i un nou sistema de finançament que contempli les pensions... ...dins dels pressupostos generals de l'Estat... ...com una despesa més, sense eliminar les quotes del treball. També volen tornar al model de revalorització automàtica... ...de les pensions en relació a l'IPC, ...per assegurar el manteniment del poder adquisitiu d'aquestes persones i millorar la quantia d'aquestes pagues fins a arribar com a mínim als 1.000 euros mensuals. Sindicats, partits polítics, membres de la PA i de la Marea Pensionista a Terrassa, entitat recentment constituïda a la nostra ciutat, entre altres, han participat en aquesta concentració. Aprofitar els residus que una altra empresa genera per poder treure'n un rendiment i promoure nous models de negoci. Aquest és el principi que regeix la simbiosi industrial, una eina clau a la transició cap a un sistema d'economia circular. Per aprofundir en aquest sistema, la Cambra ha acollit aquest dimecres una jornada de divulgació orientada a afavorir la cooperació empresarial i assolir una millor eficiència energètica i optimització de recursos. La iniciativa s'enmarca en un conveni entre la Generalitat i les Cambres de Comerç per promoure la simbiosi industrial entre les empreses dels polígons d'activitat econòmica al territori. A la Cambra de Comerç de Terrassa considerem molt important el fet de compartir amb entitats i empreses locals aquests casos i exemples per motivar aquesta pràctica. El fons no pot ser més noble. La pretensió és que el creixement industrial sigui un creixement intel·ligent, sostenible i integrador. La jornada ha comptat amb diferents ponències divulgatives i d'anàlisi sobre la gestió dels recursos i la seva utilització, així com taules de debat sobre les oportunitats que planteja la simbiosi industrial i la presentació d'experiències empresarials d'èxit. La sala d'actes del Centre de Documentació i Museu Tèxtil del carrer de Salmerona ha acollit aquest dimarts a la tarda la segona taula rodona sobre el fracàs escolar. Sota el títol de Descobreix com per innovar és necessari acceptar el fracàs, aquesta edició està centrada en la necessitat d'assumir el fracàs com una forma d'aprenentatge i de superació també com una part del procés per assolir l'èxit en l'àmbit de la investigació, la innovació i el desenvolupament. La ponència Marc la dut a terme Tània Brenlla, directora de la sala Villarroel Grup Focus, mentre que la taula rodona ha estat formada per Glòria Serrano, directora de Relacions Institucionals de la Leitat i representants de la Universitat Politècnica de Catalunya. La taula ha estat moderada per Santi Rius, mentre que el tinent d'alcalde de l'Àrea de Cultura, Innovació i Projecció Ciutat de l'Ajuntament de Terrassa, Amadeu Aguado, ha fet la cluenda de l'acte. El ple d'aquest dijous debatrà sis propostes de resolució. Dues són sobre habitatge i les presenten l'equip de govern d'una banda i Terrassa en comú de l'altra, tot i que podrien acabar transaccionades. Ciutadans demana acollir a Terrassa competicions professionals de videojocs, el PP instal·lar al Centre Cívic Avalí Estranger els instruments per a la rehabilitació dels usuaris davant de amics de la neurologia i la CUP presentarà una moció perquè l'Ajuntament no participi en actes organitzats per entitats bancàries. Finalment, els quatre grups que donen suport a la municipalització de l'aigua presenten conjuntament una proposta perquè l'Ajuntament faci una campanya de comunicació ja prevista en els pressupostos per explicar els avantatges de la gestió directa del servei. Que moltes vegades la informació que té la gent, que la té a partir dels mitjans de comunicació, però també de, de la pròpia concessionària, que ha fet una sèrie de campanyes importants en aquesta línia, jo penso que també està bé eh, que que l'Ajuntament pugui explicar el seu posicionament i les actuacions que està portant a terme. D'acords de Junta de Portaveus se'n presenten set. Tres seran aprovats amb tota probabilitat. El suport a la proposició de llei del Parlament de reparació de les víctimes del franquisme, la promoció del blindatge del sistema públic de pensions i l'adhesió de l'Ajuntament a la campanya Casa Nostra és Casa Vostra d'acollida de refugiats. Altres propostes són l'estudi per implantar línies d'atenció ciutadana amb serveis de missatgeria instantània presentada per Ciutadans, la remunicipalització de serveis presentada per la CUP i dues de suport a la pagesia i el sector agrari presentades pel PSC i Esquerra Més. A la sessió es votarà l'adhesió de l'Ajuntament a un acord de col·laboració entre l'Ocarret i el Consistori Barceloní per impulsar la plataforma Decidim de Participació Ciutadana. Aquesta eina és més pràctica, dinàmica i moderna que Consensus, la que s'ha fet servir en el procés d'elecció del síndic. També es porta a ple l'aprovació inicial de la concessió dels locals del Carrecent Isidre, fins ara Oficina Municipal d'Escolarització, per convertir-se en la nova seu del Consorci de Residus al Vallès Occidental. El Museu Nacional de la Ciència i de la Tècnica estrena una de les mostres més esperades i alhora celebrades a Europa, Leonardo da Vinci, el geni i els invents. L'exposició consta de 40 màquines i engins construïts a partir dels manuscrits, esquemes i dibuixos que va deixar Leonardo da Vinci. Alguns artesans han reproduït de forma fidedigna i amb els materials propis de l'època algunes idees creades sobretot per intentar fer la vida més fàcil a les persones. Si sí, Leonardo és més conegut per les seves invents, els seus avenços tècnics, les seves propostes científiques, que en aquestes maquetes fetes algunes a algunes escala real doncs després podreu veure, no oblidem tampoc seu, la seva vessant de poeta, d'escriptor, de filòsof, d'arquitecte, de pintor, d'escultor. Creo que però aquí el lugar ideal per a aquesta exposició de Leonardo da Vinci perquè... A se s'estudi la mecànica, l'enginyeria del, del, del grande genio. Leonardo da Vinci ha hecho de todo, no? El fet de tenir aquesta exposició a la ciutat també ens fa reflexionar, ens fa donar voltes sobre cap a un anem i a un podem anar a través de l'enginy. La mostra s'estructura en sis àmbits dedicats a les màquines interactives, a l'aprofitament de l'aigua en la navegació i als sistemes ideats pel salvament de persones. Un apartat dedicat a l'aire amb els sistemes de les semblants a les aus, la terra amb l'enginyeria civil, el foc amb els aparells de guerra i l'art amb les reproduccions dels quadres més coneguts de l'artista. L'exposició també presenta nou hologrames amb les màquines en moviment i un interactiu en 3D. El museu organitza activitats escolars i familiars a l'entorn de la mostra, com en l'acte d'inauguració que hi ha participat amb una performance alumnes de l'Escola d'Art i Disseny. Sovint posat d'exemple com l'arquetip de l'home del Renaixement, a Da Vinci se'l considera un geni universal, un filòsof humanista de curiositat inventiva i inventiva infinites. També és considerat un dels grans pintors de l'època, tot i que només dues obres seves, La Joconda i L'últim sopar, són les més conegudes i populars. A la mostra es poden veure les idees avançades al seu temps amb enginys com l'helicòpter, el carro de combat, el submarí o l'automòbil. L'exposició itinerant arriba a Terrassa per primera vegada a Catalunya i a Espanya després d'estar a Roma des del 2009 i passar per Viena, Istanbul, Berlín, Abu Dhabi i Dubai. L'Arxiu Municipal conservarà els béns documentals i materials que l'empresa Delphi i el seu comitè de treballadors han donat a la ciutat. L'empresa i el comitè han signat aquest dilluns un conveni amb l'Ajuntament per tal que aquest material, format per 160 elements, es catalogui i custodiï en un fons específic que rebrà el nom de Condiesel Lucas Delphi. Entre la donació hi ha elements tan diversos com documentació històrica, àlbums de fotografies i l'última bomba DFP6 fabricada, entre d'altres. La història de la vostra empresa, de l'empresa en la que heu treballat, en la que heu doncs, desenvolupat la vostra carrera professional i, per tant, a la que heu vinculat la gran part de la vostra vida, és també una empresa que ha anat acompassada amb el que ha passat a la ciutat. El pont serà una realitat gràcies al doble conveni que ha signat l'Ajuntament amb l'empresa i el Comitè de Treballadors. Nos plantearon la possibilitat de de juntarla toda la documentación en un único archivo y nos pareció una idea genial. Solo puedo agradecer, evidentemente, a las personas que han querido participar y que gracias a ellas se ha hecho. Els béns estaran a disposició dels investigadors sí, que vulguin estudiar Delphi sí, i el seu impacte al territori tant a nivell econòmic i industrial com humà. El Terrassa Futbol Club ha incorporat dos nous jugadors en les últimes hores que vindran a reforçar la davantera garenca. El primer d'ells, que ja era una prioritat per la direcció esportiva del club, és Pol Ballesteros. Aquest davanter de 20 anys i nascut a Vilassar de Mar ha fitxat procedent del Mas Nou, equip amb qui ha baixat a la primera catalana. La temporada passada, a tercera divisió, va signar 4 gols i 7 assistències amb l'equip del Maresme. Amb anterioritat va jugar a la unificació Bellvitge, al Mataró i al Vilassar de Mar, on es va formar com a futbolista. L'altra incorporació és una sessió. Es tracta del davanter Eder González, també de 20 anys. Ve cedit pel Mallorca, tot i que aquesta temporada estava actuant a les files del Cornellà de la segona divisió B amb qui va arribar un acord de sessió. La falta de minuts a la Lliga amb el conjunt del Baix Llobregat, però ha precipitat la seva arribada al Terrassa. Eder, nascut a la localitat mallorquina de Vall de Mossa, va fitxar pel filial del Mallorca la temporada 2011-2012 per passar després al San Francisco i finalment al Cornellà. El Mallorca i el Terrassa han arribat a un acord de sessió fins a final de temporada. Amb la incorporació d'aquests dos davanters, el Terrassa cobreix les 22 fitxes i no s'espera, a priori, cap moviment més en aquest mercat d'hivern que es tancarà el proper 31 de gener. La GECO Esports ja està classificada per la fase d'ascens a la Copa Catalunya Femenina. La victòria de dissabte a la pista del Tarragona per 41 a 65 deixa a les de Rafa Gutiérrez en una còmoda quarta posició al seu grup quan només queden tres jornades per acabar la primera fase. La gran protagonista del partit va ser la nord-americana de la JET, Catherine Redmond, que va sumar 40 de valoració, aportant 24 punts, 11 rebots i 3 taps. El poder d'intimidació de la pivot va descentrar en tot moment a les tarragonines, que al descans ja perdien per 18 punts. A la represa, les diferències encara van augmentar més, des que la JET es va mostrar molt regular en atac. A la notació de Redmond s'han de sumar els punts en el perímetre d'Helena Silva i Txell Arús, que van anotar 27 entre totes dues jugadores. Les agadenques tornen a jugar fora i dissabte visitaran el CSE. Precisament el conjunt barceloní va ser l'última víctima del Club Natació Terrassa en perdre diumenge al pavelló del Pla del Bonera per 58 a 50. Les de Vicente Gómez són cinquenes a una sola victòria de la JET i un sol triomf d'assegurar-se la seva presència a la fase de 100, ja que avantatge el sisè l'igualada amb dues victòries. Tot i el bon moment de forma que viuen, van necessitar d'una pròrroga per guanyar. El partit va ser molt equilibrat amb alternatives per a un i altre equip al llarg dels quatre quarts. Octavia Cram, ben secundada per Maria Olmo i Marta Feliu, va ser de nou la referència en atac del Club Natació Terrassa. Va ser en els 5 minuts extra quan el conjunt de Gómez va mostrar ser més fort físic i mentalment davant d'un cese sense capacitat de reacció. El Club Natació Terrassa visitarà dissabte el segon classificat, el Cerdanyola. La Fundació Mina i Mina d'Aigües de Terrassa han renovat el conveni de suport a les escoles esportives d'hoquei de la ciutat. La quantitat que s'aportarà serà de 10.500 euros. La col·laboració amb els clubs va començar el 2011 i s'ha anat renovant durant els últims set anys. En aquesta ocasió, el Club Egara, el Terrassa i l'Atlètic s'hi afegeix al línia 22. L'acte de signatura s'ha celebrat aquest dimarts al migdia a les instal·lacions de Mina. En aquesta trobada, totes les parts han valorat les accions educatives realitzades, la divulgació que se n'ha fet, així com el suministre subministrament de material de suport a la formació. Les Terrasses Reds han debutat amb victòria a la Lliga Nacional de Futbol Americà. Les agarenques, que van descansar la primera jornada, van derrotar diumenge a les Badalona Drax per 14 a 0. El partit, que inicialment s'havia de disputar a Badalona, s'ha acabat jugant al municipal de Can Boada. El partit va ser molt igualat i les Reds, que aspiren aquesta temporada al títol, van haver de lluitar fins al final per doblegar la resistència de les badalonines. Després d'un primer quart sense que es mogués el marcador, el conjunt de William de la Cueva va aconseguir la seva primera anotació abans del descans, mitjançant un tots transformat per Natàlia Sánchez. Les agarenques, però, no van sentenciar fins al darrer període, quan de nou Sánchez va anotar a pocs minuts per al final. A la propera jornada, el 5 de febrer, les Reds rebran les Barbaras Rookies, les actuals campiones i líders de la Lliga, després d'aquests dos primers partits disputats. fins al 2 de febrer es pot visitar al vestíbul del Teatre Alegria de Terrassa l'exposició Al Teatre Independent a Terrassa, el Globus, abans i després. La mostra està organitzada per l'Institut del Teatre i el Centre de Documentació i Museu de les Arts Escèniques. A l'origen del Centre del Vallès de l'Institut del Teatre el Globus va ser una companyia de la que van sorgir professors i que donava oportunitat als alumnes. Així va ser fins que el 1986 es convertiria en el Centre Dramàtic del Vallès, predecessor de l'actual Centre d'Arts Escèniques de Terrassa. De fet, la companyia El Globus i els seus precedents, els grups 6x7 i Xunc, són una de les realitats més significatives de teatre independent que després d'aparèixer a Barcelona als anys 60 es va escampar per les diferents comarques. L'exposició recull aquesta trajectòria durant gairebé tres dècades, entre els anys 1964 i 1992, amb tots els espectacles estrenats a través de fotografies i de la seva línia gràfica, amb breus textos dels principals responsables. El Globus va ser una companyia que treia públic més més enllà de l'àmbit local i que convertia cada estrena en una peregrinació obligada a Terrassa per als aficionats al teatre. Pintura, aquarela, il·lustració i fotografia són les disciplines artístiques que es poden veure a la mostra a homenatge al circ que s'exposa aquests dies al Centre Cultural. Es tracta d'una selecció de les obres de Joan Soler Jover, Ramon Rui Pérez i del terrassenc Josep Guindo, que han unit el seu talent per retre tribut a aquest espectacle ple d'emocions i il·lusions i que parla de la seva evolució al llarg del temps des de la carpa i l'exhibició d'animals fins al cir contemporani. Soler Jové és el gran cronista gràfic del pallasso Charlie Rival i ha dedicat més de 50 anys a fer aquarel·les i dibuixos de temes circenses. Rui Pérez presenta retrats dels protagonistes, el clown tradicional, amb perrucanes vermell i vestit de ratlles, però també dels músics, les ballarines i els animals. I finalment, Guindo, aficionat a la fotografia des de la seva joventut, va conèixer personalment la ballarina cubana Alicia Alonso i el 2012 va ser el fotògraf oficial dels festivals internacionals de ballet de l'Havana i Circ Circuba. Arran d'aquestes col·laboracions ha realitzat també fotografies pel Circ Raluí i actualment col·labora amb el Centre Cultural cobrint la temporada estable de circ i dansa. Homenatge al circ que es podrà veure fins al 5 de març.